Què passaria si Félix Rodríguez de la Fuente o Frank de la Jungla es trobessin amb el foraster i decidissin fer un format televisiu just? Doncs que Lluís el Bru seria el resultat final. L'objectiu principal de Lluís el Bru és donar a conèixer la fauna salvatge que habita als nostres boscos, així com els pobles i la gent que conformen el territori català. Tot això ho aconseguirem a través de la tècnica no invasiva del fotoparament, una eina molt desconeguda i de resultats molt vistosos. El fotoparament és una tècnica no invasiva per observar i estudiar la vida salvatge sense interferir ni pertorbar la fauna ni els seus costums. Consisteix en col·locar unes càmeres fotogràfiques en determinats punts del bosc que s'activen amb la presència dels animals. A més, el fotoparament és la tècnica ideal per a visualitzar bèsties tan esquerpes i difícils d'observar com el llop, l'os o totes aquelles que surten de nit. En cap moment els animals detecten la presència de les nostres càmeres, ja que són del tot silencioses i es confonen amb els colors del bosc. Les càmeres de fotoparament incorporen sensors de temperatura i de moviment. Són aquests sensors els que fan que la càmera es dispari amb la presència de l'animal. Per la seva naturalesa curiosa, educativa, amena i àgil, aquest és un format molt atractiu per a consumir en família. Un format per a que grans i petits comparteixin el sofà durant una estona i aprenguin coses noves i curiositats sobre la natura catalana i el territori. El programa està adreçat a un públic molt ampli, des de la mainada a partir de 5-6 anys fins a avis de 90 o més. És per tot això que plantegem Lluís el Bru com alguna cosa més que un programa de televisió. Lluís el Bru també pot convertir-se en una divertida eina educativa per a les escoles del país, o en un joc de sobretaula per a que la canalla aprengui aspectes de la nostra fauna passant-s'ho d'allò més bé.